Com està la cosa, Carles? Estem fent l'últim ràpel, ara ens posarem els grampons allà baix, travessarem la glacera i trobarem el Jalil, el Capi. Bueno, l'idea del Rakaposhi doncs va sortir per això, perquè sempre estàs buscant muntanyes que puguin assemblar-se a la muntanya perfecta. La gent a vegades pensa que solament compta el cim. És per dir-ho, la cirereta que està sobre del pastís, no? Però el bo del pastís és tot l'altre.